La primera vegada que rebem un pacient és el que diem nosaltres una avaluació multidimensional. Què vol dir això? Que no només mirem els aspectes físics que pot tenir el pacient, de dolor, d'ofec o de qualsevol altre caire, sinó l'avaluació familiar, qui s'encarrega del pacient, qui seria el seu cuidador principal i la seva situació social. Un altre aspecte important és l'aspecte emocional, com percep el pacient la malaltia. L'altre aspecte seria el funcional, si és capaç de moure's, de tenir una qualitat de vida mínima o necessita molt de suport per part de la família, i l'esfera espiritual, que fa referència no només a les creences de caire religiós o no que pot tenir el pacient, sinó a aquell sentit de vida que té el pacient, aquella sensació de llegat. Un cop fem tota aquesta valoració per dimensions, és quan activem els professionals que intervenim en el nostre servei a títol interdisciplinar. El treballador social és una figura clau en els equips de cures paliatives i en relació al pacient i la família és una figura que cuida en el procés d'acompanyament que implica una situació de malaltia avançada. En aquest saber cuidar, en aquest saber acompanyar, implica fer més fàcil situacions que són especialment doloroses i difícils per a la família i que va des de que puguin expressar, que puguin ser capaços de desbloquejar situacions des del punt de vista de dinàmica relacional familiar que són difícils, que hi ha temes pendents de resoldre, que puguin empoderar en el sentit de capacitar-los a que puguin ser capaços d'afrontar en un procés final de vida. Penso que és molt important la nostra feina perquè a l'estar ubicats en un hospital de tercer nivell, amb tota la resta d'especialistes, la nostra feina principal és intentar fer una gran impregnació amb les altres especialitats. Molt probablement no tenim una finura de silenci d'habitacions individuals en moltes ocasions que serien necessàries pels pacients que tenem, però sí que estem molt contents i molt orgullosos tot l'equip que cada vegada més la resta de membres de l'hospital i tant de medicina com infermeria i a totes les disciplines ens demanen més ajuda i hi ha una major conscienciació cap a atendre els pacients amb una mirada paliativa. La funció de la infermeria dins de l'equip és completar i complementar aquesta avaluació dins les tasques pròpies de la infermeria i donar un suport als pacients i famílies, tant dels pacients ingressats com dels pacients en consulta externa. I això ho fem mitjançant una adequada comunicació que permeti crear un espai que facilita l'expressió dels sentiments. I això ho desenvolupem tant de forma presencial en aquests pacients com telefònicament. El gran privilegio que supone el atender al paciente en un entorno próximo y cercano como es el domicilio. Y es en este entorno de proximidad donde desde el abordaje en equipo y atendiendo al enfermo y a la familia se pueden intentar abarcar todos esos aspectos que conllevan la enfermedad en fase avanzada. El objetivo evidentemente que va a ser el lograr un buen control de síntomas, tratar el dolor, conseguir que no haya dolor y aliviar el sufrimiento. Una part important del treball del fisioterapeuta amb aquests pacients és mantenir la qualitat de vida. Un pacient que perd autonomia, perd funcionalitat, doncs és un pacient més fràgil, és un pacient que requerirà més atencions. I doncs, a veure, un dels valors afegits del treball en el servei de cures paliatives és que treballem tots en un equip. L'objectiu de l'atenció psico-oncològica és ajudar la mejora del benestar emocional i espiritual de l'enfermo ante una situació de alta complejidad como es el proceso final de vida. Además, a través de las sesiones de equipo, sesiones de objetivo, favorecemos el grado de congruencia que hay entre las expectativas del enfermo y la atención que le ofrecemos desde el equipo médico y el equipo sanitario en general, en una fase, en un momento de crisis de conocimiento ante la toma de conciencia de un proceso final de vida, un momento final de vida. Com a infermeres, el que volem oferir és una resposta professional, científica i humana, atenent les necessitats dels malalts i familiars amb una malaltia severa i avançada,
El nostre objectiu fonamental és donar una atenció integral, holística, millorant la qualitat de vida dels nostres pacients i famílies que s'enfronten a problemes associats a les seves malalties a través de la prevenció i alleujament del sofriment, cobrint totes les seves necessitats, tant físiques com emocionals.